El Club de Mar ha reunit una quarantena d'embarcacions clàssiques a la badia de Palma. El Lady Anne és un exemple d'aquestes joies navals que continuen exhibint-se i competint tot i pertànyer a una altra època. Una modalitat esportiva més que pretén tenir el seu racó durant els mesos d'estiu. L'handbol també pretén colonitzar les platges illenques i fins i tot tenir més repercussió que a les pistes. Hem celebrat la victòria al Campionat d'Espanya Júnior de Patinatge Artístic amb els seus protagonistes, Nadia Parra i Sergi Álvarez. Un triomf lluitat davant l'adversitat de les lesions i que confirma la gran progressió d'aquest tàndem. Aquests dos barcos, el Lady Anne i l'Hispania, són el que serien els F-15, que diuen que són de la mateixa fórmula. Vendrien a ser Copa Amèrica sentits. Aunque las eslora són de 24, más o menos, 23, 24, és classe 15 metros. Aquest barco era, bueno, de Alfonso XIII i és un barco històric. Se va restaurar aquí a Estillor de Mallorca i ara, bueno, està en la Fundació Isla Lusitana, que està allà a Andalusia. Tiene 104 años. Fue diseñado por William Fay, como todos los otros cuatro barcos. Ivan Hobo és un barco de la classe Marconi, és de l'any 1938. Bueno, va pertànyer, té una història així molt real, i des de llavors fa, pues, bueno, pues el vaixell està operatiu i funcionant. És un altre estil de navegació, són vaixells més lentos, són molt pesats. Jo penso que un vaixell actual potser pesa 7 tonelades i aquest barco pesa 36 tonelades. Són de quilla correguda, de quilla corrida, que se diu. No tenen l'estructura dels vaixells d'alta competició, però ja t'he dit que no perden gent ni mica l'esperit. Els barcos clàssics duen molt més manteniment que els barcos moderns. Tot és fusta, i molta fusta, molt de vernissos, moltes reparacions, i a més s'intenta mantenir l'espírit clàssic, amb la qual les peces són actuals, o sigui, són rèpliques, és molt més difícil. Tienes que anticiparte mucho a todo, absolutamente todo, y hay muchas veces que te dan ganas de hacer cosas y te das cuenta que no lo puedes hacer. Lo impresionante es cómo va en contra del viento, nosotros ceñimos a 8,5 nudos, que no muchos barcos ceñen tan rápido. Infante Elena es el concurso por excelencia de nuestra federación, ¿no? Evidentemente del club. Pues debían ser 20 caballos. Ahora son cerca de 200 caballos y ha pasado de ser un concurso de un día a ser un concurso de 3 días. Ha habido una mejoría bastante considerable en los últimos 5 o 6 años, ¿eh? Hoy este es un concurso a nivel nacional de casi de máxima categoría. El concurso, la verdad, que me está yendo muy bien. Estoy muy contenta con los resultados
y hoy es el último día y a ver qué tal, porque tengo mucha competencia y tengo jinetes que están muy cerca y a ver qué tal. Las pruebas están divididas por categorías y oscilan desde las pruebas de 0,85, que son las más pequeñas, hasta las de 1,35 m. Dependiendo de su nivel de equitación, el nivel de equitación nosotros lo tenemos establecido por lo que se llaman galopes. Es decir, desde el galope 7, que es el más alto que se pide aquí, aquí pueden correr desde la gente que tenga galope 3 hasta los que tengan galope 7. Son recorridos con una serie de obstáculos, porque vienen a oscilar entre 10 y 12 obstáculos, de diferentes alturas según el nivel de la prueba y diferente dificultad en cuanto a distancias, trazados y demás, también dependiendo del nivel de la prueba. Los derribos y las penalizaciones, las desobediencias, se traducen en puntos. Cada desobediencia, cada derribo lleva 4 puntos y luego tiene un tiempo concedido en función de los metros de la longitud del recorrido, que si sobrepasan ese tiempo concedido también penaliza. Es una curiosidad, la entrada es gratuita totalmente, es nocturno, pasas un rato divertido, pasas un rato a la fresca y te vas. Y después, una vez que lo has visto, te gusta, te enganchas y vuelves y no te queda otro. Jove, diguéssim que jove, perquè potser tindrà com a molt 5-6 anys que s'ha posat com una alternativa en el handball de sala, ja que a l'estiu se sol aturar la temporada i amb les platges que n'hi ha tant a Mallorca com les platges que n'hi ha a la península, se va aprofitar i treure la versió platja, diguéssim, de l'handball. Més espectacular, diguéssim, molt més vistós, en el sentit que n'hi ha flys, que són pilotes penjades a dalt i l'agafa el jugador i matxaca, es poden fer giros de 360 graus, els porters participen molt més en el joc, ja que també poden atacar. A vegades ataca l'equip groc i el porter, que va en un peto diferent, també ataca i el seu gol va al doble. En aquest sentit, si fica gol, surt per aquest costat i l'altre porter que està esperant ocupa l'espai de la porteria. El tema del vot, la norma és igual en pista que aquí a la platja, només pot donar 3 passes sense pilota controlada. Aquí, òbviament, com votar és molt complicat per el terreny, el que se fa és mullar la pilota. Si tu mulles la pilota, fas els 3 passos, mulles la pilota i la tornes a agafar, seria, diguéssim, el vot. Ara el penalti, el jugador passa la pilota en el seu porter i surt direcció cap a l'altra porteria i a llançar el temps aturat. L'altre porter de l'altre equip té 2 opcions. Això és el curiós, que pot anar a tallar el passe, si se veu amb força i amb velocitat de poder tallar, o s'espera, òbviament, a la porteria a veure si pot aturar el penalti. Una experiència nova, perquè això de jugar tota l'estona en un camp d'arena cansa una mica més. Aprens coses noves com el 360, que està bastant bé. Reflexi miña alma.
És un esport dinàmic, molt entretingut i és, has de pensar bastant, a més. No és només passar una pilota i entrar a tirar gol, és un joc tàctic en el que no ets tu només, sinó tot seguit sense. Varen començar nosaltres a Saina Moll, a una escola. Després me'n vàrem anar a Ramon Llull i d'allà a Ramon Llull i Sacà se van juntar i varen fer aquest club. Intentar continuar amb aquest treball de base. De base, sobretot de base, d'intentar treure molt de nins, i ja, pues, ja s'arribarà a sènior quan hi hagi que arribar, però la idea primordial és fer una estructura piramidal i el més important és la base. Jo sóc en Sergi Álvarez. Una abraçada pels amics de tot l'esport estiu. En Anaya té molta connexió i molt entenem i només amb una mirada ja sabem què volen fer i no sé, una cosa màgica. I la màgia, com tot el que és essencial, no s'explica, ni coneix límits en forma de superfícies. Els hem seguit sobre el parquet i el gel. Avui, amb la mà com a testimoni, la parella daurada Nadia Parra-Sergi Álvarez balla per celebrar una nova conquesta, un campionat d'Espanya júnior construït contra rellotge a partir de pur talent. Me vaig posar molt contenta perquè no esperava ni poder competir ni res. Doncs l'il·lusió que he tingut i... estàvamos ahí al aire. En principi no pensàvem ni poder anar al Campionat d'Espanya. En tres setmanes han fet miracles. Vam acabar el Campionat d'Europa, vam fer el programa llarg, vam pujar al pòdium a les 12 de la nit i l'endemà ja el vam haver de posar en crosses i vam tornar a Espanya ja pues, amb ell en crosses i destrossats. Són els cops, és el que aguanta l'arribada i pràcticament plegam el genoll per tot. Esperava que se recuperés ràpid perquè estava patinant sola i no m'agrada tant com patinant per ella. El menisc d'en Sergi es va rompre, però no la constància i la unió d'un duo que enamora els jurats nacionals i continentals des de l'època juvenil. Connecten molt bé entre ells i també quan patinen connecten molt bé amb la gent. Transmeteixen el que ells estan patinant i això és molt important. No totes les parelles ho saben. Clar, tenen nivell, però per aconseguir tot l'èxit que han tingut ha hagut de passar molt d'anys i nosaltres en poc temps ho estem aconseguint. Espero que sigui més o menys, no sé, que com que aquest any podrem entrenar, espero, jo crec que podrem pujar més el nivell. Amb el malson oblidat, ara aspiren a enlluernar el pròxim Campionat d'Europa, on ressaltarà de nou el contrast generacional d'aquesta parella singular. Ella, quan surt a la pista, no li valoren que sigui més petita, li valoren que és una júnior. I, clar, ella té que fer totes les coses que fan els júniors. Si patinés amb la seva categoria, seria molt més còmode per ella. En el campionat tothom li deia a en Sergi que, ai, que bé cuida de sa nina. Anar al Mundial és el meu somni. Jo també vull anar al Mundial. És el nostre somni. D'aquí un parell d'anys el podem arribar. I a treballar amb moltes ganes i a per totes. Missatge il·lusionant per aconseguir la darrera frontera, per continuar rodant una història.
Liga de Travesías de Verano, organizadas en el municipio de Andratx en colaboración con el Ayuntamiento, consiste en tres pruebas deportivas de travesías a nado en aguas abiertas, en tres fines de semana diferentes, con tres distancias iguales, 2.000 metros, en las que los nadadores tienen que recorrer ese circuito y la suma de los tres tiempos da el resultado de la clasificación absoluta final de la liga. Pueden participar todo tipo de personas. Pueden participar menores de 16 años, hay categorías infantiles, prebenjamines, benjamines, infantiles, cadetes, y luego los mayores de 16 años, que son las categorías absolutas, hasta Masters 60. Tenemos un participante que es mayor de 60 años y que siempre viene a las travesías que organizamos desde el club. Empezamos con una liga de travesías de invierno, y le propusimos al Ayuntamiento de Andratx hacer organizar en este municipio, porque así considerábamos que daba la talla para poder realizar este tipo de pruebas, la Liga de Travesías de Verano. Los nadadores son un grupo de deportistas que fuera de las piscinas no tienen pruebas deportivas en las que competir. Entonces, desde el club consideramos muy importante poder acercarnos a ese nicho de deportistas, los nadadores, y poder acercarles pruebas algo diferentes a lo que ellos están habituados, que es dentro de una piscina de 25 o de 50 metros. Pues yo soy nadador de forma profesional, como podéis ver aquí, y nadar travesas es una manera de motivarse y cumplir retos de uno mismo. No, es que empecé a nadar hace 2 años y vinimos aquí de vacaciones, entonces nos apeteció nadar alguna. Entonces vamos a nadar esta y otras 2 más. Pues que me encanta hacer aguatlones y carreras, maratones y como estoy aquí con mi barquito, pues me apunté, digo, mira, duermo en el barquito y me tiro a nadar 2.000 metros. La valoración que podemos hacer desde el Club de Ciclismo en Mallorca es positiva, porque hemos rondado en todas las pruebas casi el 100 de personas y si contabilizamos los participantes totales en las 3 ligas, superamos las 600 personas. Ay, muy divertido, muy bien, muy buen ambiente, muy buena gente, muy divertido. Volveré todos los años, sí. The 2-0. Each row to right and deep. Back goes Parra, and it's off the wall. And each row is racing for third. And he's done it. And he has arrived at 3,000. Baseball history made today. El nostre objectiu és poder donar a conèixer, diguem, que dins el món del trot també hi ha dones que menen, que tenen cavalls, que són criadores, entrenadores, i bueno, també potenciar el que és el món del trot cara a l'exterior. Enguany ho fem un poc més especial perquè fa 10 anys que celebrem, pues, diguem, la constitució de lo que és el club. Durant aquests 10 anys hem fet bastantes coses, hem pogut fer sortides a l'estranger, d'intercanvi en el principi, però bueno, hem intentat a poc cada any intentar fer alguna cosa perquè la gent se motivi, les menadores també se motivin i bueno, continuant la nostra feina. Durant tots anys fan carreres pel Club de Dames i aquestes d'estona també són per les sòcies del Club de Dames. Hem intentat que les carreres que hem anat fent poguessin venir qualque deportista que hagi estat un poc significativa dins l'esport. És la primera vegada que estic a l'hipòdrom i la primera vegada que veig una carrera d'aquestes i el que m'impressiona més és com m'han assegut els jòquers amb el cavall i, bueno, i la velocitat que arriben a agafar. A mi em sembla que és una barreja entre entrenament, coordinació i una mica estratègia, no? I clar, és una cosa que no depèn només de la persona, sinó de la coordinació amb el cavall. I jo crec que això és la bellesa d'aquest esport, no? D'haver de coordinar-se tots dos. D'aquest esport el que més me llama la atenció és, bueno, els cavalls, perquè m'encanten, me parece un animal increïble. I, bueno,
tanta mujer que veo por aquí con el caballo. Esto no lo había visto nunca, yo siempre pues el caballo, la mujer encima del caballo o el hombre, pero no con un carrito. Esto no lo había visto en mi vida, para mí es algo muy nuevo y me llama la atención. Y bueno, es el primer año que vengo, pero a partir de ahora, vamos, seguro que me veis por aquí cada año. Em sembla genial tot el que sigui recolzar l'esport femení i que vinguin aquí a recolzar les dones. És tot un orgull per totes les esportistes i entre totes ens ajudarem per tirar l'esport femení endavant. Esperava quedar dins un bon puesto i tal, però no m'esperava fer tant, fer un pòdium mundial. La gent sembla que és bona, però en el fons tu te'n dones compte que també tens el mateix nivell que la gent i pots competir amb ells sense cap problema. A WhatsApps me'n van arribar a una muntanya, moltíssima gent felicitant. Me n'aniré a Mallorca a viure i a navegar i estudiar a la FEB, la Fundació Balear de l'Esport, i allà pots compaginar els estudis amb el deport que puguis fer sense tantes dificultats com aquí a un institut. Salto, salto. Están los cuatro abajo.